de les típiques congregacions Són unes candidatures molt il·lusionants en les que se veu l'acord no sols entre els tres grans partits que són Bloc i Iniciativa Verds, sinó també en la societat. N'hi ha aquesta sensació que hem replegat de la societat de que ja era hora de que n'hi hagués un gran acord en el que tota la gent se sentirà a gust i que siga un acord de futur, una coalició estable, i precisament per això tenim a Rafa Xambot, tenim a Paco Bruera, tenim a Carmen Hernández del col·lectiu Lambda, és a dir, arrepleguem els moviments socials, arrepleguem la veu del carrer, arrepleguem la gent que està treballant dia a dia per a transformar la ciutat junt als partits polítics que formem part d'aquest gran acord. Tenim moltes ganes d'esta campanya, de la il·lusió que significa el treballar en positiu per a transformar, per a recollir totes les reivindicacions del País Valencià i traslladar-les a totes les institucions. Entonces una miqueta més. Les candidates són molt Giuseppe, per què no et passes? L'ha castigat el poble, l'ha castigat. Tenim un compromís en la gent i un compromís de tots els que formem part de la candidatura i dels que formem part d'una ideologia que és l'esquerra, el valencianisme i l'ecologisme polític. Són gent que portem ja molt de temps treballant per a la gent, per a replegar les reivindicacions que estan al carrer. Som gent que està també, per exemple, des del col·lectiu Lambda, des de Valencians pel Canvi, des de Músics en Valencià, des de Carrevolta, gent que està en el dia a dia treballant en el carrer, que estem en els ciutadans i que animem a la gent a continuar en aquesta línia d'aconseguir coses, de transformar la ciutat, de canviar les coses sempre des de l'esquerra, el valencianisme i l'ecologisme. Les conquestes socials que s'han aconseguit a nivell del nostre treball en el Congrés dels Diputats, les que se tenen que aconseguir a tots els ajuntaments on estem també treballant. Tenim molts regidors que en el dia a dia fan aquest esforç de representació de la ciutadania. Tenim per això un currículum que portem tots enrere i és el que presentem als ciutadans del que hem fet, que és la realitat, són compromisos que estan ahí, coses que s'han aconseguit, coses per les que s'han lluitat, i el que volem és continuar treballant pels ciutadans. Aquest currículum, un valor important serà també el treball fet per tu els 4 anys al Congrés. Efectivament, la gent m'ha reconegut el treball intens, he sigut ponent en més de 50 lleis, he presentat de 1.500 iniciatives i he estat ahí arreplegant totes les coses que me plantejaven des del País Valencià precisament per a traslladar-les al Congrés i units, per exemple, en el Suckerviu, el que hem fet és treballar d'una manera unida i coordinada per aconseguir que se canviara el transvasament. No volíem el transvasament, finalment hem aconseguit el canvi de la presa, però ja és algo important i és un avanç substancial. És a dir, treballant d'una manera coordinada i unida en els moviments que n'hi ha al País Valencià ha significat que hem aconseguit coses, hem canviat coses, i tot això la gent ho sap i jo crec que ara ho reconeixeran en aquestes eleccions. El problema és que tenim una dona darrere ja sentada. No, el mateix. La llevarem d'ahí, després. La borraremos con el Photoshop. Venga, una sonrisa, va. Una sonrisa. Estic anant a molts puestos perquè estem de precampanya i anem a parlar amb la gent, estem reunint en totes les entitats, en la Unió de Llauradors, en els pares de custòdia compartida, en el col·lectiu Lambda, anem reunint-nos cada dia en entitats i després fem els actes en el carrer, en la gent, en els municipis, i el que n'hi ha és, de veritat, molta il·lusió, moltes ganes i sobretot la sensació de que per fi estem units i si ho creguem, no? Perquè abans n'hi havia un acord en el que n'hi havia una part que no volia estar i ara tots els que estem som aquesta
part que volia l'acord i que vol fer un acord estable de futur perquè fa falta aquest trencament del bipartidisme, acabar en aquests missatges de tanto monta tanto que són del PP-PSOE i que la nostra veu valenciana d'una altra manera d'entendre el País Valencià s'escolta més alta i més clara. És a dir, que la gent tenia ganes de que nasquera este acord estable, este gran acord, i per tant jo tinc molta il·lusió i no vull decepcionar a ningú, sinó que més bé al contrari, estaré treballant molt dur per a aconseguir estar en el Congrés. Moltes gràcies. De res. Aviseu quan podem parar. Ja en tenim prou. Ja en tenim prou? Una última. Ja tenim prou. Ja? Prou. Hem acabat? Has ho portes tu, Paco? No, se'n va el capità, i fem un... Poble monumental d'entre molt fàcil.